descubrí, no vull decidir i perdre aquest moment. Just abans de començar, la boira es pot palpar. Jo vull perdre el fil en un full de somni. Ja no em va la realitat, la llum és a desgrat, les cares de la gent en un mar de duja. Doctora Maria Teresa Hilari. Hola, Jaume. Quan arriba a Nicaragua? Vaig arribar a l'any 1980, el 20 d'octubre del 1980, fa bastant de temps. És a dir, acabava d'acabar la carrera de Medicina. Sí. Sí? Recent acabada vaig fer unes guàrdies a un poble de la Costa Brava, precisament, semblant aquest, i després ja vaig anar cap a Nicaragua amb un grup de 50 persones de l'estat espanyol. I quants anys tenia? 24. 24 anys. Sí. I per què Nicaragua? Bueno, jo sempre, mentre estudiava la carrera de Medicina, des del batxillerat, somiava en el Tercer Món i, no sé, fer un servei al Tercer Món. I va caure a les meves mans una revista de Setem que demanaven 50 voluntaris de l'estat espanyol per anar a mantenir l'alfabetització que s'estava fent a Nicaragua després de la Revolució Sandinista. I en aquest grup de 50 mestres... Alfabetització, eh? Però vostè era metge. Sí, en aquest grup de 50 mestres necessitaven un petit equip de sanitari i ens van triar dues metgesses catalanes, que érem companyes de Sant Pau, de l'Hospital de Sant Pau, dels estudis. De 24 anys. Sí, i hi havia tres infermeres de diferents llocs de la resta d'Espanya. I vam arribar a Nicaragua i com que havíem de vetllar per la salut del grup i com que el grup era molt saludable, doncs ens vam dedicar a treballar com a metges, com a metgesses, en diferents llocs de Nicaragua. A mi em va tocar un barri a prop de Managua que es diu Ciudad Sandino i, bueno, vaig anar adaptant, mica a mica, al tarannà del país i em va agradar molt, molt, molt i ja no volia tornar. I s'enamora? Sí, després, més tard, em vaig enamorar. Bueno, jo ja estava enamorada de la gent de Nicaragua, de la manera de ser, de la fraternitat que hi havia entre la gent, l'entusiasme després d'una revolució que vetllava pels interessos dels més pobres. I ja m'agradava molt l'ambient, la gent és molt senzilla, molt amigable, molt acollidora. I tres anys després, doncs, em vaig enamorar amb una persona més concreta, però jo ja estava enamorada del país. Era una persona de la revolució? Era... Sí, estava ficat, sí. Estava ficat. En aquella època tothom estava ficat a la revolució. A la revolució? I tenien diferents projectes socials pels més pobres. Havia estat guerriller o havia estat... Sí, alguna cosa així, una mena de guerriller. És a dir, que una doctora catalana de 24 anys, sí. 27. 27. 27 ja, sí. No? Sí, sí, sí. I què van dir els pares? Els pares... No van dir, nena, no t'hem pagat una carrera sí, com la medicina... Els meus pares, pobres, que sempre m'havien recolzat moltíssim, estaven una mica desencisats sí. Perquè perdien una filla metgessa que prometia molt aquí en aquest país. I jo realment, després del primer any, que és l'any que havíem d'estar allà, diguéssim, com contractats, després em vaig quedar un altre any i després vaig venir per dir-los directament que em volia quedar indefinidament o alguna cosa així. Ha de ser fort, per uns pares, no, això. Ha de ser molt fort. Sí, sí, perquè ara, per exemple, tinc... No per Nicaragua. Bé, potser també per Nicaragua, perquè, és clar, havia acabat de passar una revolució, no? Sí. Però que se'n vagi el fill o la filla, no? Si et digui, quedo fora, no? Tan lluny. Sí. Quedava el meu germà aquí, a Barcelona, però en un lloc diferent d'on ells vivien i, bueno, jo era la filla, la filla cuida els pares més, no?, ancestralment... I la filla se'n va. Sí, la filla se'n va i es queda fora. I es queda fora. Sí. I... Però jo sentia que allà em sentia feliç i pensava, no sé, no... Si aquí em sento feliç, per què tornar? Vaja, no sé, aquí potser també m'hagués sentit feliç, però la manera de ser de la gent d'allà és molt, molt normal, molt senzilla, molt, molt fraterna, hi ha molta germanor i... No sé, jo em sentia com un pez en el agua. I té fills, vostè? Va tenir fills sí. amb el... Amb aquest
amb aquesta parella vaig tenir fills, ens vam casar i vaig tenir un fill que m'acompanya ara aquí a Espanya, que ara té 28 anys, el Joan Manuel, i una filla, la Tània, que ara en té 22 i s'ha quedat allà perquè estava treballant i havia d'anar a un congrés a Costa Rica. I, bueno, encara viuen amb mi. No m'han fet el que jo li vaig fer als meus pares. Encara viuen amb vostè, eh? Sí. Ja. Tenen nòvios i tot, però... I el marit? Em vaig separar després. Em vaig separar, sí. Al cap d'uns anys em vaig separar. I a Nicaragua, vostè, per quina especialitat té de medicina? Medicina interna. Medicina interna. La vaig fer allà. Aquí vaig estudiar la carrera a la Universitat Autònoma de Bellaterra i allà he fet l'especialitat... Bueno, vaig continuar a l'Hospital de Sant Pau i allà pues, vaig fer després, al cap d'uns anys, la medicina interna. On ho va fer? A l'Hospital de Managua? O... El títol, el diploma, és de la Universitat Nacional Autònoma de Nicaragua, però jo vaig estudiar i vaig fer les pràctiques i tots els estudis a l'Hospital Manolo Morales, que ara té un altre nom, ara es diu Hospital Roberto Calderón. Roberto Calderón. Són metges famosos que s'han mort i posen, als hospitals els hi posen el seu nom. I la medicina que vostè troba als anys 80, amb la que coneix aquí, amb les pràctiques que vostè va fer, hi havia molta diferència? Sí, la primera diferència, bueno, és un país tropical que hi ha altres apariències de malalties, no? Per exemple, allà la gent en general és bastant pobra. Sí, i... és el segon país més pobre de Sud-amèrica, no? D'Amèrica Llatina, sí, després d'Haití, que són de centre... El primer. Sí, i... Bueno, la gent pobra, pues, hi havia poca higiene de vegades, perquè vivien en cases molt pobres, cases de cartró, cases de llaunes, alguna cosa així, i no tenien molts mitjans. Hi havia, sobretot els primers anys hi havia bastanta desnutrició, perquè era després d'uns llargs anys de dictadura de Somoza, i bueno, estava tot molt decaigut després d'una guerra. I després les malalties tropicals, que aquí les veiem en els llibres, però no les vivim ni sabem de què van. Malalties tropicals, sí. Per exemple, com? La malària, després ha vingut el dengue, bueno, va per epidèmies, no? Ara hi ha una malaltia que es diu chikungunya, que fa un dolor al cos molt horrorós, com si et trenquessin tot el cos. Chikungunya? Sí. Sembla ser que està transmesa per un mosquit, que és el mateix que transmet el dengue. Un mosquit que té unes potetes blanques i negres, amb unes ratlles negres, amb unes ratlles blanques, que es diu Aedes aegypti, i el picar-te pues, et pot transmetre aquesta malaltia si les teves defenses estan baixes. I així, diguem-ne, es va trobar de cop amb la desnutrició, doncs, un dels principals problemes d'aquests països pobres és que li arriben pacients desnutrits, no? En aquella època, alguns, sí. Bueno, jo estava a Managua, que no, la situació tampoc de vegades és tan tràgica com en el camp, no? Però sí, hi havia pacients desnutrits, amb malalties estranyes que jo havia estudiat de passada. I després, bueno, les patologies més comuns, hipertensió, diabetis, encostipats, les malalties comuns també d'aquí. Però allà a Nicaragua, jo he llegit, i perdoni'm si m'equivoco, que es feia servir una certa, a veure, no sé com anomenar-ho, medicina indígena? Bueno, sí, en el camp, sobretot... No sé si puc anomenar-ho així, No sé si puc... No sé si és correcte, això, Però... Actualment hi ha una llei, que és una llei de medicina tradicional indígena, que... Una llei? Una llei, que es va aprovar l'any 2010, que regula l'exercici dels xamanes, dels curanderos de les zones indígenes que són a la costa atlàntica de Nicaragua. Són zones que parlen altres llengües i la majoria de la població és indígena. Però, s'ha hagut de fer una llei per poder... Sí, perquè el Ministeri de Salut segueix les pautes, diguéssim, medicamentoses, protocols, i els indígenes, quan es posaven malalts, anaven directament al curandero de la comunitat indígena. Que seria el xaman. Una mena de xamans. Què tenen aquestes persones en relació a les altres? Tenen... Bueno, tenen un altre... poder, tenen... En principi, tota la societat indígena té una altra cosmogonia. Llavors, veuen el món d'una altra manera i quan s'emmalalteixen,
pues ellos creuen que es per acció d'esperits i de acció d'esperits dels ancestros. Jo no hi entenc molt d'això perquè jo he viscut molt a la ciutat, no? Però el curandero lo que fa és acompanyar una mica les manipular les energies, manipulant aquestes energies els cura i s'ajuda de plantes medicinals també. Fins aquí és on jo hi he entès. Vostè? Doncs abans es va aprovar en el Parlament, en l'òrgan legislatiu de Nicaragua, es va aprovar la medicina tradicional indígena per fer-la cooficial amb la medicina occidental que coneixem, no? Llavors els pobladors podien anar als curanderos i quan els curanderos captaven alguna situació molt urgent, doncs potser el traslladaven a l'hospital. I quan a l'hospital no tenien res a fer, doncs els que no podien resoldre, doncs els traslladaven als curanderos xamans de la comunitat. Aquesta llei també inclou la raó principal per la qual nosaltres, en saber que era Catalunya, l'hem convidada. Ah, sí? Perquè vostè també n'és una gran impulsora. Però és que hi ha una altra llei. Digui, digui. Després de la llei de medicina tradicional indígena, sí, uns 5 o 6 mesos després que ja estava vigent aquesta, veien que quedava pendent tot el tema de la medicina natural, l'abordatge natural, però no indígena a través de curadors, sinó metges, metgesses, terapeutes, psicòlegs, que havien après medicines alternatives i que les feien servir per acompanyar el tractament dels malalts de sempre, que sempre rebem, no? Llavors hi ha una xarxa molt gran a Nicaragua, que és la xarxa de medicina natural, que hi ha molts dispensaris als llocs, als barris més pobres de Managua, que és la capital, o algunes altres comunitats en el camp. Llavors es formen, si no hi ha metges a prop, doncs es formen naturistes populars, fan cursos i poden acompanyar des del una medicina alternativa que pot ser, que sé jo, reiki, fitoteràpia a base de plantes amb poders curatius, o amb després els metges pues, hem après teràpia neural, acupuntura, diferents medicines alternatives. Doncs el que deia, vostè és una gran impulsora, i jo diria també divulgadora, d'aquest element que tenim aquí tan preciós, que és l'aigua de mar. I tan tranquil·la que està avui aquesta aigua, està preciosa. Que és l'aigua de mar. Sí. És a dir, a vostè se la fa responsable, que jo sàpiga, de l'existència de molts dispensaris marins, en diuen? Sí, dispensarios marinos. Dispensarios marinos. Dispensaris marins. Dispensaris marins, que el que fan és facilitar aigua de mar gratuïta, que es recull cada setmana o cada dia o cada 2 dies, no sé amb quina periodicitat. No, cada mes. Cada mes, perquè Managua queda a 70-80 quilòmetres del mar, les platges més properes, i bueno, hi ha un camió cisterna del Ministeri de Transport que fa el viatge, recull 6 o 7.000 litres d'aigua de mar, i amb ajudes que hem tingut d'empreses socialment responsables, que ens han donat grans dipòsits, contenidors de l'aigua de mar de 1.100 litres. Llavors va el camió en cisterna del Ministeri de Transport a la platja, recull de la vorera l'aigua de mar, perquè les mangueres són molt cares i no són tan llargues. Recull, carrega la cisterna i després ve a la clínica Santo Domingo, que està en un barri molt pobre de Managua, i ho descarreguen aquests grans dipòsits. I són més o menys, tenim capacitat d'emmagatzament d'uns 6.000 litres, que es van regalant a la gent que els ve a demanar. I si jo sóc de Managua, vaig encara allà... que no siguis, t'ho regalem. Venen... vaig allà amb la meva garrafeta, sí, i vostè em dona aigua de mar? Sí, jo directament no, perquè estic atenent els pacients. I què em faig de l'aigua de mar? Te la veus? Te la veig? Sí. Sí? Així, bueno, així. Jo des de la medicina interna rebo les malalties típiques, no? Anem a prop del mar? Anem. I m'ho explica amb l'aigua de mar. I podem provar-la, també. Bueno, vostè la provarà. Jo miraré a veure si li passa alguna cosa així, sense fer cap anàlisi. Sense res, sí? Perquè té tantes sals que... Som
aigua freda. A Begú. Begú. Mm? És a dir, doncs ara anem amb una gerra. No mirem res. No mirem res. Ni si l'aigua està bé, ni si l'aigua està malament. No crec que hi hagi gent home, que vagi a veure l'aigua de mar com anem nosaltres, Es però veu estant neta. És una mica número, això, I agafem l'aigua. Està transparent i cristal·lina. No caigui. I ara? Sí, està transparent i cristal·lina i et serveix una mica. Begui, begui vostè. Begui vostè, begui vostè. Jo primer vull saber què passa. Pues ja veus que està clara, com l'aigua de l'aixeta o l'aigua mineral. És la més mineral de totes les aigües. Però sense fer cap anàlisi, Aquí hi havia barques, Els microbis maten, són matats per la hipersalinitat. Una mica, ja n'hi ha prou. Després la rebaixarem amb aigua dolça per demostrar... Però vostè se la veu així? De tant en tant. Amb en aigua s'ho veuen així, això? Hi ha pacients que sí, d'altres no. D'altres se la veuen barrejada amb sucs de fruita. A veure, doctora, ara vostè, sisplau, si és tan amable, a veure si em pot explicar quines són les propietats i per què m'ha fet beure aigua de mar. Però sobretot no perquè m'ha fet beure aigua de mar a mi, sinó perquè vostè recepta aigua de mar a milers i milers de persones a Nicaragua i, a més, és al darrere d'una campanya internacional per fer arribar l'aigua de mar en zones on la gent mor de fam. Mor de fam. 600, abans d'explicar-te les propietats de l'aigua de mar, si sents l'aigua de mar molt salada i molesta al paladar, doncs pots barrejar-la amb aigua dolça. Aquí tenim un dit d'aigua de mar, doncs posem 3 dits més d'aigua dolça i queda... La proporció sempre és així? No. 3-1? És el gust de cadascú. Sí. Però si barreges una quarta part d'aigua de mar per 3 quartes parts d'aigua dolça, queda isotònica amb el plasma. Amb tots els líquids li pots tirar una mica més. Ara aquí has fet més o menys duplace, meitat aigua de mar, meitat aigua dolça. Però si poses una part d'aigua de mar per 3 d'aigua dolça, queda a una proporció igual als nostres líquids corporals. I és la proporció dels oceans primigenis, fa 3.000, 4.000 milions d'anys, que va aparèixer la vida en els oceans. Aleshores, l'aigua de mar té tots els components que van donar origen, suposadament, a la vida aquí al planeta Terra. Té tota la taula periòdica, té tots els minerals, 7 o 8, 9 o 10 sals, tots els oligoelements, que són elementos traça, que n'hi diuen, amb molt mínimes quantitats que el cos necessita perquè la bioquímica celular, és a dir, totes les reaccions que mantenen la vida en els diferents òrgans del nostre cos, necessiten minerals tipus níquel, cobalto, que són en forma molt mínima, que es diu oligoelements. A més dels macroelements, que són el sodi, el potassi, el clor, etc., hi ha els oligoelements, que són elements traça que el nostre cos necessita com a coenzimes, és a dir, com a ajudadors de les reaccions bioquímiques intracel·lulars, perquè les nostres cèl·lules i els nostres òrgans funcionin millor. Podem brindar amb aigua de mar. Però queda la boca molt pastosa, no? Depèn com l'has reduïda. Jo, per exemple, a Nicaragua me la bec barrejada amb sucs de fruita recient preparats, llavors hi tiro aigua de mar i queda molt deliciosa i no em queda la boca pastosa. Depèn. I per què la fan servir vostès a Nicaragua, l'aigua de mar? És a dir, si vostè es troba bé... Si et trobes bé... Ha de prendre aigua per de mar? Tenir... No, jo em prenc una miqueta cada dia perquè ja estic entrant a la tercera edat i perquè em doni més energia, mantengui una mica més aparentment jove. I els deportistes d'alt rendiment també la prenen, a Europa la prenen també, els ciclistes de la Volta Ciclista a França, Itàlia i a Amèrica, per exemple, a Colòmbia, els esportistes olímpics també la prenen, els esportistes olímpics de Laureano Domínguez, coneguts de Laureano Domínguez, que és el que acaba portar la informació de l'aigua de mar a Nicaragua. Ells la prenen i rendeixen més en els esports, perquè és un element energetitzant. Està transparent, el que passa que el got se'ns ha embrutat d'aquí allà, però sí, està però totalment jo, transparent. Mira a veure, jo, esclar, vostè és doctora i suposo que
no suposo, no, sap exactament què fa, no? Però, esclar, a mi el que m'ha sorprès és que vostè, jo l'hagi portada aquí, aigua freda, begú, i que, sense fer cap mena d'anàlisi en absolut, doncs ha begut aquesta aigua. A Nicaragua es recull, hi ha un camió cisterna del Ministeri de Transport que ens fa el gran favor de recollir més de 6.000 litres d'aigua de mar cada mes i ens la porta a la clínica Santo Domingo on s'amagatzema. Però no es disposen de llargues mangueres, aleshores molt a la vora es recull llocs com aquest, es plega l'aigua de mar i es trasllada 80 quilòmetres a Managua. I a la clínica Santo Domingo pues, hi ha informació... Però fan anàlisi de l'aigua. Fem analítica perquè els pacients se sentin segurs o la gent que ve a buscar aigua de mar se sentin segurs. Però ja sabem que per un mecanisme d'osmosi, si cauen microbis al mar procedents de clavegueres, els microbis tenen la mateixa composició corporal que nosaltres. En quant a concentració de sals, tenen 9 grams de sals per litre. I el mar, actualment, els mars s'han anat dessecant, i els oceans des de fa 3.000, 4.000 milions d'anys, quan van sorgir les primeres cèl·lules en el mar, s'han anat assecant i tenen actualment els mars un promig de 36 grams de sals per litre. Llavors, si volem transformar de 36 grams a 9 grams, ja hem vist que es dilueix una part per 3 d'aigua dolça. Doncs aquests microbis, que igual que el nostre cos, tenen una proporció de sals de 9 grams per litre, quan cauen al mar, la seva membrana actua com a membrana semipermeable i per osmosi comencen a perdre aigua per intentar contrarrestar la hipersalinitat externa, que mai ho lograran, es deshidraten i es moren, ja no són viables en el mar. Per tant, nosaltres sabem que normalment el mar va matant els microbis que puguin arribar de fora. Però per garantia dels usuaris de l'aigua de mar a la clínica, doncs la portem a analitzar al Ministeri de Salut. Sí, esclar, però ara imaginem-nos que aquí a prop hi hagués una claveguera. Bueno, si hi hagués una claveguera ja no agafaria aigua de mar, o si hi hagués un riu brut que baixa aigües brutes, clar que no l'agafaria, lògicament. Un ha de veure d'on agafa l'aigua de mar, una cala neta com aquesta, que no hi ha, en aquest moment no hi ha barques, es veu l'aigua sí, totalment clara. Transparent, sí. Neta, sí, sí. I normalment, ja et dic, per osmosi els microbis es deshidraten i es moren. Hi va haver-hi una mena d'experiment als Estats Units, natural, una desgràcia natural, a l'any 2001, em sembla, i va haver-hi, van trencar una claveguera i va començar a sortir un suc negrós, i va haver una alarma general sanitària a Miami, a la bahia de Biscayne, i van començar a prendre analítiques de l'aigua per veure el grau de contaminació. I van observar, i jo tinc un document, una fotocòpia d'aquest document a casa, de les autoritats sanitàries d'Estats Units a Miami, que en el lloc on hi havia la fuga de la claveguera amb l'aigua negra, hi havia contaminants de Escherichia coli, però 200-300 metres més enllà ja no hi eren els contaminants, estava neta l'aigua. I quan van tancar la claveguera, al cap de poques hores ja no hi havia contaminants. Llavors era una prova fidedigna de que l'aigua de mar mata els microbis. Igual com conservem els bacallars i algunes carns amb sals perquè no es facin malbé a la temperatura ambient, doncs l'aigua de mar mata els microbis, igual que no creixen els microbis en el bacallà salat, no? A mi la primera cosa que se m'acut és que quan una persona és hipertens, li diuen que es comenci a treure la sal del menjar. Sí. És a dir, que redueixi l'ingesta de sal. Ara imaginem-nos que una persona és hipertensa, no ho sap, ens escolta a nosaltres, li agrada la idea de l'aigua de mar, veu que ho diu una doctora, se'n va a la cala d'aigua freda, aquí on som nosaltres, i beu aquesta aigua. Bé, jo sóc metgessa amb l'especialitat de medicina interna i precisament el gran nombre de pacients que veig són hipertensos i diabètics, n'hi ha molts a Nicaragua. I tots prenen, quasi tots, mig litre d'aigua de mar al dia. Mig litre, eh? Sí. Aquest mig litre, que són dues botelles com aquesta... Sense diluir? No, alguns la prenen sense diluir perquè treballen durant el dia i se'n prenen un quart de litre al matí i un quart de litre a la nit. D'altres la prenen barrejada amb refrescos i amb sucs de fruita naturals.
també la poden fer servir per cuinar. És que una cosa és la sal refinada, però aquesta sí és molt dolenta. Però no els augmenta la hipertensió? No els augmenta. Una cosa és la sal refinada, que li han tret tots els minerals, i aquesta sal és molt negativa de consumir. Però altra cosa és l'aigua de mar, que té tota la taula periòdica. I a més de clorur sòdic, té clorur magnèsic, clorur potàsic, i té diferents sals que es contrarresten les unes a les altres. I, per exemple, el clorur magnèsic es ven a moltes farmàcies com a curador de certes malalties. És a dir, a més de la seva experiència professional i personal, receptant la ingesta d'aigua de mar, està demostrat científicament, és a dir, està avalat per estudis científics? Sí, hi ha molts estudis científics. Concretament, el doctor Wilmer Soler és un catedràtic de la Facultat de Medicina de la Universitat d'Antioquia, de Medellín, Colòmbia, que és una de les universitats més prestigioses i antigues de Colòmbia. I ell, ajudat i d'alguna manera financiats aquests estudis per Aquamaris, ha fet molts estudis científics que han estat publicats en revistes científiques, i un d'ells va guanyar un Premi Nacional de Ciència i va presentar tots els seus estudis publicats, i a més ens va presentar els estudis publicats al Japó, per exemple. Al Japó han fet molts estudis sobre el poder curatiu de l'aigua de mar, per exemple, en casos de rinitis crònica, síndromes al·lèrgiques. Hi ha molts estudis publicats, n'hi ha un altre al centre d'Europa, a Txecoslovàquia també. De vegades l'aigua de mar s'utilitza beguda, que és el més freqüent, però també es fan banys nasals d'aigua de mar per les rinitis al·lèrgiques. Hi ha moltes vies d'administració. Aleshores, si l'aigua de mar, segons vostè, és tan bona per tot el que està dient, i a més és gratuïta... I és la que més abunda en el planeta, igual que el nostre cos, té 70%. Per què quan vas al CAP, el teu metge de capçalera no et diu vés a agafar una mica d'aigua de mar i en prens cada dia? És que encara no se sap, encara no s'han fet cursos de formació, com hem tingut la sort de tenir a Nicaragua, per catedràtics molt prestigiosos que han guanyat premis de ciència pels estudis publicats sobre aigua de mar a Colòmbia. Doncs no, encara no s'ha entrat aquest pas formatiu. A Nicaragua hi ha molt d'interès per les medicines alternatives, hi ha una xarxa de medicina natural, hi ha carreres de medicina naturortopàtica, que són metges amb un gran component natural quan surten agressats, i hi ha molt de tarannà de guiar-se i utilitzar les medicines alternatives, i entre elles està l'aigua de mar, perquè és tan fàcil i tan gratuïta, i en els oceans primigenis va néixer la vida en aquest planeta. Per tant, si restitueixes aquest element al cos, tornes a restituir tots els elements que van donar origen a la vida, on naden els trillons de cèl·lules que constitueixen el nostre organisme i tots els nostres òrgans. Vostè no hi veu cap cosa negativa, diguem-ne? Imaginem-nos que ara una persona ja n'havia sentit a parlar i decideix, a partir de veure aquest retrat, doncs que ell també consumirà, posem per cas, 250 mil·lilitres cada dia d'aigua de mar, pura o diluïda. No hi ha cap contraindicació? No. Hi ha casos que necessita un control mèdic, com és al principi la hipertensió, la insuficiència renal, sobretot. Però nosaltres no fem cap propaganda, no volem convèncer ningú, sinó que la gent que es millora o que es cura s'ho diuen l'un a l'altre, i de sobte tenim una afluència molt gran de persones que volen provar-la, i els hi facilitem gratuïtament l'aigua de mar, no? Vostè diria que l'aigua de mar, pel que m'està parlant, diria que l'aigua de mar és un medicament? No, és el mitjà original on va néixer la vida. Per tant, és una aigua que és la més mineral de totes les aigües, perquè té tota la taula periòdica, no tan sols té 7 o 8 sals, sinó que té tota la taula periòdica, això està demostrat, quantificat, en el llibre El poder curatiu de l'aigua de mar, del doctor Ángel Gracia i el doctor Wilmer Soler. Surten tota la composició exacta, que 9 per 10 a la menys 10 de tal element, de tal oligoelement, està científicament
demostrada toda la composición plena de toda la taula periódica en l'aigua de mar. Y estos componentes el nuestro cos los necesita. Por tanto, es un complemento, podríamos decir que es un complemento terapéutico, que si tienes un paciente que lo estás tratando y le afegeixes aigua de mar, pues lo que yo he comprobado en la meva práctica médica es que es va millorant, millora todo el seu mitjà intern y millora el seu terreny, diguéssim, no? Que és el seu cos, i a poc va deixant els medicaments i es troba igual o molt millor que abans. Llavors ho diuen de l'una a l'altra, perquè jo treballo en una clínica en un barri molt pobre, però només, no només gent pobra atenc, no? Atenc gent fins i tot del govern, del Parlament, de la part legislativa de Nicaragua, diputats i tot. Doctora, quan jo vaig començar a saber coses de vostè, un dels aspectes que em va atreure més és que vostè diu que amb l'aigua de mar és una, que l'aigua de mar és una de les millors armes que té la humanitat per combatre la desnutrició. Jo no parlaria d'armes ni de combats, perquè el llenguatge bel·licista no m'agrada. Crec que la pau en el món ha de ser el nostre objectiu a tots els racons de la Terra i començant per la nostra llar. Però és un element que pot ajudar a reduir i fins i tot a eliminar la desnutrició. No tan sols el component de l'aigua de mar, que s'ha fet un estudi a Nicaragua i el va fer una infermera catalana també. Va venir una infermera catalana i es va desplaçar al nord del país, a una zona indígena que hi ha molta desnutrició. És una de les zones amb més alt índex de desnutrició de Nicaragua. I va seguir durant 5 mesos, que eren mesos d'escola, perquè a l'escola se'ls donava l'aigua de mar, a un grup de nens, a una mostra dels nanos més desnutrits. Desnutrició crònica, perquè a Nicaragua actualment gairebé no hi ha desnutrició aguda. Hi ha unes mesures governamentals que han tingut reconeixements internacionals perquè la desnutrició aguda està pràcticament desapareguda en els últims anys, no? Però la desnutrició crònica, que significa que els nanos són petits, baixets, pues sí, perquè crònicament des de fa molts anys pues van anar quedant desnutrits. Pues aquesta desnutrició crònica que des de la medicina convencional és molt difícil de tractar, perquè és molt difícil que una persona, un nen baixet, pugui passar a lo normal dintre de les taules, sí. Pues es va demostrar que millorava la desnutrició crònica i en 5 mesos que els nanos de 2 anys a 10 anys bevien aigua de mar 0,5 litre al dia. Els més petitons potser bevien 300 mil·lilitres, però dels 3-4 anys en endavant bevien 0,5 litre al dia. A l'escola... I van millorar. Sí, van millorar el gran percentatge. I vam comparar amb un grup control d'una altra comunitat indígena en la que no es va intervenir, i aquests no tan sols no van millorar, sinó que van empitjorar. Però ja, fins i tot després d'aquest estudi va ser tan interessant que van fer unes reunions interuniversitàries. 5 universitats del país, en les quals s'incloia la Universitat Nacional Agrària, volien fer un estudi d'intervenció en comunitats molt pobres, agregant, a més de l'aigua del consum de l'aigua de mar, utilitzant la salicòrnia. La salicòrnia és una planta que creix salvatge al costat del mar. Són algues que s'han desplaçat a la sorra, que es diuen plantes halòfiles, que es reguen amb aigua de mar hipertònica, tal com estan al mar, i són molt verdes i carnoses, són salades, potser en trobarem a alguna platja o en algun lloc aquí a prop, i tenen un component molt alt de proteïnes. Per tant, aquests països que no tenen aliments lo suficientment nutritius perquè creixin els nanos, pues el fet de menjar tant sigui la salicòrnia crua dintre d'una amanida o secar aquesta salicòrnia i fer-ne farines, són unes farines altament nutritives. I si a més es barregen amb l'aigua de mar o amb sal marina pura, que no s'ha refinat, pues es poden fer plats molt, molt, molt nutritius. I la idea és que ja hem demostrat que l'aigua de mar sola pot millorar la desnutrició crònica. I l'únic cas que vam tenir, un nen de 10 anys, que als 10 anys la ciència no té molta esperança de que es pugui reduir la desnutrició,
Doncs un nen de 10 anys va poder superar en aquest estudi, que era l'únic que tenia desnutrició aguda i crònica, que són diferents paràmetres. Va poder superar la desnutrició aguda i la crònica. Va quedar normal al final de l'estudi. I vostè, jo sé que ha estat en grups que impulsen la creació d'oasis marins, en diuen? Oasis i dispensarios marinos. Hi ha una fundació... Basat en la silicòrnia. Amb la salicòrnia. Amb la salicòrnia. La salicòrnia creix... És una planta halòfita que hi ha en diferents espècies. Hi ha una altra que es diu batis marítima. Llavors creix espontàniament al costat del mar, irrigada per l'aigua de mar, i és molt verda i carnosa. Però es pot multiplicar també per aquests fins nutricionals. I ells l'estan multiplicant sobretot a la Guajira, que és una zona molt seca entre Colòmbia i Venezuela, i estan produint farina de salicòrnia per si hi ha una situació d'embruna, per exemple, després d'un terratrèmol o d'un maremoto, o països amb molta gana en el món, per poder enviar aquesta farina gratuïtament i solidàriament i poder superar la situació més greu de gana. Vostè desaconsella que ningú prengui aigua de mar sense abans anar a veure el metge, suposo, o no? No. Jo crec que com a pobladors d'aquest planeta, creat per Déu, on som sers naturals, igual que els animals, l'únic que més evolucionat psíquicament, tenim tot el dret del món de fer el que hem fet ara nosaltres. Pues vaig, recullo aquesta aigua estaneta, en recullo una mica i me la bec, no? I veig què passa en el meu cos, observo. Si estic sa, observo a veure què passa. Pues el que jo he observat, que gràcies a Déu estic molt sana, pues és que tinc més energia i porto un ritme de vida molt actiu a la meva edat, no? I tampoc si una persona... Tampoc és tan gran. 59. Bueno. Última pregunta. Vostè, si hi ha algunes persones que volen començar a beure aigua de mar, aconsella beure l'aigua de mar al matí, al migdia, a la nit? Jo soc molt partidària de la llibertat. Llavors, als meus pacients els hi dono total llibertat i els hi dic, mirin, els hi aconsello, si tenen molts símptomes, que prenguin mig litro cada dia, que és una dosi que s'ha vist que és molt que ajuda molt. Diluïda? Com vulguin, els hi dic. La poden diluir perquè al principi es nota molt, molt salada i pot afluixar l'estómac. I no laxa molt, això? Laxa, laxa perquè fa un efecte osmòtic en què arrastra aigua cap a fora. Però té un subproducte de neteja intestinal que sempre va bé, perquè de vegades mengem coses una mica tòxiques o manipulades genèticament o amb toxines o carns amb hormones, amb antibiòtics que se li donen als animals perquè si estan malalts o perquè creixin més ràpid. I tot això ho percebeix el nostre cos. Llavors, el nostre cos té una tendència a eliminar el que no necessita. I el beure aigua de mar, si estàs molt intoxicat, o et fa treure, no? Sí. Però al principi, perquè no s'espanti amb aquestes femta fluixa, que no és cap malaltia, sinó que és un efecte de neteja, pues els hi puc dir, comencin amb mig got i després va pujant, la poden barrejar una part d'aigua de mar amb tres d'aigua dolça i queda isotònica amb tots els nostres líquids corporals, per tant, no, ja no té aquest efecte osmòtic. Sap què? Aquí a Begur hi ha una fonda. Ah, sí? Que es diu Fonda Cané, on es cuina amb aigua de mar. Ai, que bé! A casa meva també es cuina amb aigua de mar. També cuina amb aigua de mar? Tot el menjar, en comptes de sal, amb aigua de mar. I no és molt salat? No, perquè afegeixes, per exemple, a Nicaragua es menja molt arroz i frijoles, pues afegeixes l'aigua dolça perquè quedi el punt que a tu t'agrada el teu paladar. Sí. Ho vas fent. Bé, cada família fa la seva combinació. Doncs jo la convido a menjar a la Fonda Cané i preguntarem al cuiner, el senyor Cané, el xef, el senyor Cané, Narcís Cané, li preguntarem per què cuina amb aigua de mar i quins menjars fa. Molt bé, doncs pues gràcies. Sí, molt contenta, gràcies. Doncs anem-hi. Vostè primera.
Mira, María Teresa, aquí tens la cuina i el Narcís Cané, de Begur, que cuina amb aigua de mar. Narcís. Molt de gust. Bon dia. María Teresa. Bon dia. La doctora María Teresa Hilari, que ve de Nicaragua. De Nicaragua. I que és una gran defensora de l'aigua de mar. Ostres, fantàstic. Per cert, cuines amb aigua de mar. Sí, cuinem amb aigua de mar. I per què la utilitzes comercial, si tens un mar aquí davant esplèndid? Bueno, perquè aquí al restaurant hem de donar una aigua que tingui un registre sanitari perquè, bueno, no pugui, la gent tingui unes garanties del que li donem. A casa sí que prenc l'aigua de mar agafada del mar. Natural. Natural, perquè, bueno, el gust i la sopa, el que en diem la sopa de mar, és fantàstica, no? En canvi, aquesta és més filtrada, però bueno, ja ens dona un bon resultat. Perd alguns components, em sembla. Perd alguns components. Si tastem aquesta i la de mar, sí que notem diferència. Sí. Però ara imaginem-nos que jo vull aigua de mar i sí, no estic massa convençut de l'aigua que m'ha fet beure abans la doctora a mi d'aquí. Que l'ha begut de la... Sí, d'aquí, directe. De la cala. Directe. Que és la millor. Imaginem-nos que jo vull aquesta aigua de mar i vull anar-la a buscar en un lloc on jo sé que s'han fet unes anàlisis, etc. A Catalunya no en tenim, d'aquests dispensaris, com existeixen a Nicaragua, sí, no? Sí, a Barcelona sí que n'hi ha, hi ha diversos llocs, ara exacte, Aquamaris, em sembla... Aquamaris a Badalona, sí. A Badalona, que també estan fent sembra amb plantes, regant-les amb aigua de mar, tenen molt bons resultats. I donen cursos de cuina amb aigua de mar, igual com correcte, tu, aquí, que és meravellós. Què prepares amb aigua de mar? Bueno, ara estàvem preparant una crema de verdures, que a més, quasi la majoria de verdures que gastem a casa són amb ecològic. I bueno, fem dos colors de sopa, fem una amb carbassa i una amb carbassó. Llavors hi posem una proporció que pot ser, depèn del que vulgui, de 4 a 1 o a vegades 5 a 1. Depèn. Amb aigua de mar i aigua doncs, d'osmosis. Uh-huh. Perdona, i això d'aquí què és? Això em sembla que és salicòrnia, no? Sí, és salicòrnia. És del que parlàvem abans, és el producte que pot permetre erradicar la fam al món junt amb l'aigua de mar. Prova-ho, prova-ho. Tu pots menjar així? Sí, està salada, es pot fer servir com a amanida, com a part de l'amanida. Es pot coure... Continua, que no, ja t'hem destorbat massa. Va, bueno, llavors us he posat això aquí, perquè ho vagin veient. Això què és? No, això què és? Això és fonoll marí. Que fonoll marí, vols, no, Teresa? Quan... Es pot menjar cru, aquest, també? Sí, això és, perdoni, és només posat en vinagre, Llavors, no li rento la sal, que té impregnada, i ho poso directament en vinagre. I a partir d'aquí faig amanides o faig vinagretes. Això ho feien els avis dels pescadors d'aquí de Begur i nosaltres fa molts anys que ho hem tornat a recuperar. Menjaven molt bé. Sí. Bueno, menjaven... I molt natural, no? I molt natural, no? Bueno, vaig a posar la sopa a coure mentrestant vagi coent. Bueno, senyors, o bueno, Jaume, ara us ensenyaré com queda la sopa, com l'emplato jo. Llavors jugo amb els dos colors. Jugo, depèn de la temporada, jugo amb textures, colors, gustos. Un és un producte de temporada, un és més de primavera, el carbassó, la carbassa és més d'hivern. Llavors, si és a l'hivern, la serveixo calenta. Si és ara, entre temps, la serveixo una calenta i l'altra freda. I anem jugant així amb les textures, eh? Llavors l'emplatem. Aquí, el secret una mica d'aquesta sopa és que la suavitat que li pot donar la nata que hi posem, ho faig amb arròs. Poso arròs d'aquí de Pals i a l'arròs li dono la suavitat de la nata i no hi afegeixes ni greixos, ni mantegues, ni cap història. Arròs de Pals, eh? Tot del país, eh? Sí, és de Pals, sí, sí. Aigua de mar de la Mediterrània... A més, ho estem fent molt bé, eh? Sí. És una obra d'art, els colors... Sí. Que preciós. Sí, sí. És un artista culinari i de colors. I de colors. Bueno, és una miqueta... Sí, això està una miqueta d'aigua de mar, eh? Jo ja n'he pres, eh? No sé si... Una mos d'aigua de mar. Teresa, a veure si t'hauré de trucar, perquè m'has fet veure ara més. Si l'aigua de mar no... Si es pren a les proporcions correctes, no és... Mos d'aigua de mar. Una mos d'aigua de mar, primer sí. Primer cop que ho sento i és una... I és senzillament aigua de mar i... Una creativitat més. I gràcies. Sí, bueno, això és... Varen dir que havien fet... En el congrés que van fer d'aigua de mar,
van dir que havia sigut el primer menú degustació amb aigua de mar, no? Mm. No sé si és veritat o no, però bueno, com a mínim vaig contribuir. Està molt bo. Molt bé, no? Sí. I, bueno, i ara amb l'Associació de Restaurants de Begur volem mirar de potenciar el tema de l'aigua de mar com un element principal en els... Com fem la campanya del menú de peix de roca, que ara està en funcionament, també fer lo de l'aigua de mar, no? Una oferta de cara al turisme. Sí, sí. De cara al turisme i també una mica per parlar-ne. Doncs, Narcís, hem de posar el punt final a la nostra visita i també el retrat dedicat a l'aigua de mar i a la doctora Hilari. Bueno, des... Més de 30 anys a Nicaragua, sí, i que només fa servir l'aigua de mar. Que des de... Sí, bueno, perquè a casa cuinem amb l'aigua del mar, de la vora del mar. Sí. Sí, tot ho cuinem amb aigua, bueno, de mar, res de sal. O rentar el peix o... Sí, sí. Doncs res, gràcies. Doncs, sí, gràcies a vostès, gràcies per venir a casa. Adeu, i per venir al cor, per venir al cor de l'Empordà. Molt bé, gràcies. Gràcies. Vostès. Pinto les notes d'una venera blava com l'aigua d'un mar antic, blanca d'escuma, dolça com l'aire, gris de gavina, daurada d'imatges, vestida de nit. Miro el paisatge, cerco paraules, complint els versos sense tot l'horitzó.